Enguany me'l volen convidar a la festa més tradicional del nostre poble. D'una manera diferent i virtual. Com tot ja se veu, degut a la situació que estem vivint a causa del Covid-19, ens hem vist obligats a suspendre tots els actes de carrer. Per això esperam que cada un des de casa seva el puguem recordar. Tot i sabent que és una festa de fer buig al carrer i d'estar tot plegats, us agradaria que cada un de casa seva i entre tots no deixem que Sant Antoni passi de llis. Han de tenir en compte les normes que van marcar les autoritats. Per tal de poder sortir l'abans possible d'aquesta situació. I per tal de mantenir viva l'ànima de la festa, vos animam que des de que vostra pengeu camisetes i mocadors a les finestres i balcons. Desitjam que l'any que ve puguem gaudir plenament de la nostra millor i més tradicional festa de Sant Antoni. I tot plegats compren por sella un euro i noche de amor un euro. Visca Cat de Pedro! Visca Sant Antoni!